Després de 15 anys, Vicente Juan Segura deixa de ser el bisbe d'Eivissa. Aquest divendres parteix cap a València, on s'incorporarà com a bisbe auxiliar del cardenal i arquebisbe Antonio Cañizares per decisió del papa Francesc. Fins que no es nomeni el seu successor, un capellà de l'illa regirà la diòcesi. Juan Segura destaca que l'Església ha anat sumant adeptes durant els anys que ha estat a Eivissa, que no ha hagut de vendre cap de les propietats del bisbat i que també han construït noves parròquies a barris que han anat creixent. I entonces, augmentant la població, pues tenim que augmentar les coses. Jo tinc ara les parròquies per al grup de gent que n'hi ha, però si segueix augmentant el número de persones que van a viure aquí en Eivissa o en Formentera, pues hi ha que fer més col·legis, hi ha que fer més parròquies, hi ha que fer més activitats.